Llibertat! Per Pablo José! Llibertat! Per Carol i Dresme! Llibertat! Per Laura Borràs! Llibertat! Els companys de Girona! Llibertat! Els companys de Mollet! Llibertat! Els companys de Figuera! Llibertat! Els companys de la Ronda! Llibertat! Els companys de Virrei Amat! Llibertat! Per Jordi de Sarradona! Llibertat! El president Quim Torra! Llibertat! Els companys de l'1 d'octubre! Llibertat! El company Roger Espanyol! Llibertat! El company de Vilafranca! Llibertat! El Guillem d'Urquinaona! Llibertat! Llibertat! El company Josan! Llibertat! El company Roger! Llibertat! El company Joel! Llibertat! El company Marcel! Llibertat! El síndic de l'1 d'octubre! Llibertat! Per les companyes de la Borsa! Llibertat! Per les companyes antifeixistes! Llibertat! Llibertat! Els 8 de Tarragona! Llibertat! Els 11 de Lleida! Llibertat! Per Gonzalo Boye! Llibertat! Per les companyes feministes! Llibertat! Per Freddy d'Entenat! Llibertat! Per les membres de Sant! Llibertat! Per les companyes de Sant! Llibertat! Llibertat! Arrai, company! Llibertat! El 27 de Sabadell! Llibertat! Els companys de Vallega! Llibertat! Els companys d'Urquinaona! Llibertat! El Carles i el Xavier! Llibertat! El company Lluís! Llibertat! El company Adrià! Llibertat! Els companys de Barbi! Llibertat! Els estudiants que es manifesten! Llibertat! Els 27 d'Estensa! Llibertat! Els companys de l'Acció Exterior! Llibertat! Els companys del Tribunal de Fusta de Cuenca! Llibertat! El company Jo! Llibertat! El company Xesco! Llibertat! El company Charlie! Llibertat! Per la companya Eli! Llibertat! El company Bob! Llibertat! El company Oscar! Llibertat! El company Ernest! Llibertat! Per la companya Lídia! Llibertat! Per la companya Mariona! Llibertat! Per Carles Heredia! Llibertat! Llibertat! Els 9 de Lledoner! Llibertat! El company Brian! Llibertat! El 7 del Raval! Llibertat! El 7 del Parlament! Llibertat! Per les 7 companyes amb 8.000 motius! Llibertat! Els companys de Cuba! Llibertat! Els companys del Rit! Llibertat! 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 Per les companyes del Moianès i del Bages! Llibertat! Per companys de Tortosa! Llibertat! Per companys de Parets! Llibertat! Per la companya Blanca Carles! Llibertat! Per la companya Gemma! Llibertat! Per company David! Llibertat!